Jo vull un estatut propi perquè crec que és l'única alternativa, l'única solució avui per protegir-nos, per defensar-nos. Perquè l'hem vist aquestes últimes setmanes, sent molt poca cosa dins l'estat francès i que crec que serà l'única manera d'estar protegit. Hem vist que amb el nom de la regió que vam ser totalment esborrats, també amb la manifestació hi havia 10.000 persones, però no ha fet res. Donc ara cal demanar una cosa, cal demanar a l'estat francès respecte. Donc li cal demanar un estatut propi, com és el cas dins d'altres regions, per exemple a Còrsega. Tenim de defensar la nostra cultura perquè tenim una cultura, tenim una llengua, tenim una història i tenim de defensar-lo per els nostres arrels que van lluitar per això, però també per el nostre futur, per la nostra mainada. Donc tenim una riquesa, és aquesta, tenim de defensar-la i tenim de decidir nosaltres per el nostre futur. I amb un estatut ho podrem fer.